Benvinguts al Friki Online Càpsula 350. Ens anem a norma editorial i ens anem a un nou integral. Rampokan, de Van Dongen. No és un totxacó, és un àlbum que recopila dos àlbums francesos, per tant és un integral de ben portar. L'edició, format gran, tapa dura i, evidentment, en aquest cas, extras, amb il·lustracions molt xules i amb també, veurem, fotografies de la família de l'autor, perquè aquí hi ha un punt de retorn als arrels. Veiem quines il·lustracions també en blanc i negre més xules. Aquest àlbum es va publicar en el seu moment en blanc i negre dins d'una revista holandesa i ara s'ha publicat a tot color, recopilada. L'autor d'ascendència indonèsia ens retorna una mica també en el seu passat. De què va Rampokan i què és Rampokan? Rampokan ens parla d'un moment concret, final de la Segona Guerra Mundial, la independència d'Indonèsia, la cerca de la independència d'Indonèsia, que havia estat holandesa, i l'intent dels holandesos de recuperar aquella Indonèsia. Al mateix temps hi ha conflictes en el voltant i diferents interessos entre Xina, Japó, Holanda i, evidentment, la independència d'Indonèsia. Tot aquest background fa que el nostre protagonista torni, ell nascut a Indonèsia, torni cap a Indonèsia, no allistat en aquest exèrcit, però no per anar a lluitar per res, sinó per anar a cercar alguna persona del seu passat. Aquí començarà una història complexa, amb molts girs, amb moltes sorpreses i amb aquest background d'aquest moment històric que faran que tot al voltant tingui una força molt, molt potent. El dibuix espectacular, molt línia clara, molt clàssica, o moderna, si agaféssim el concepte de Schwartz, però sí una línia molt Hergé, per entendre'ns fàcilment, i que a més ens sorprèn una història tan adulta i al mateix temps dura també en molts aspectes, amb aquest dibuix que ens pot recordar fàcilment a Hergé. La història funciona perfectament, molt complexa, ja us dic, molt d'un cantó a l'altre, tenim que anar recordant noms i, a més, amb un afegitó que encara ens fa més complexa aquesta lectura, que ajuda molt aquest dibuix tan clar, amb una història tan rocambolesca, que és el vocabulari. Ell utilitza molt vocabulari indonesi, que aquí, al final, tindrem un glossari, per anar sabent què diuen tots aquests personatges entre la traducció i les paraules indonèsies que es mantenen. Rampokan, una història molt potent amb aquest background de la independència d'Indonèsia, que és una de les taques històriques més importants que té Holanda. Salut i a llegir còmics.